És una situació molt complicada, Núria. Mira, t'explico. Jo estic bé amb en Joan, però alhora no estic bé, perquè estic penjada de l'Aleix. I l'Aleix està penjat de l'Alícia. L'Alícia és l'amant del Lluís, però el Lluís està sortint amb la Tània. I la Tània li fot les banyes amb en Sergi. Però en Sergi està penjat de mi i jo estic penjat del Sergi, però d'una manera diferent de com estic penjada de l'Aleix. A l'Aleix li mola la Tània, però només com a amics. I a la germana de la Tània li mola el Marc, però només com a amics. I la meva germana li fot les banyes al seu nòvio amb el germà del Marc, que li agrada físicament, però no espiritualment. Judit, hauríem de fer un pensament, no? És que no sé què fer. Mira, Judit, estimar és patir. Per evitar el patiment, el més fàcil és no estimar. Però després pateixes per no estimar. Per tant, estimar és patir. No estimar també és patir. I patir és patir. Si per ser feliç has d'estimar, aleshores, per ser feliç has de patir. Però patir fa que siguis molt infeliç. Per tant, per ser infeliç has d'estimar. O has d'estimar per patir, o bé patir de tanta felicitat. Bueno, i deixem-ho estar perquè això és un lío. L'únic que tinc clar és que només vull tallar amb tothom que m'estimi. Si no li dius el que sents, ho lamentaràs tota la vida. Ara que també et dic una cosa, Si li dius el que sents, també ho lamentaràs tota la vida. La infidelitat no és pas més repugnant que l'amor. Què t'impedeix fer-ho? Doncs que és una cosa immoral. La immoralitat és subjectiva. Sí, però la subjectivitat és objectiva. No atrevir-se és perdre't a tu mateixa en concepte empíric abstracte del ser, del fet en si i de la cosa en si mateixa. M'explico o no? Sí. Sí. No, sí, jo també penso el mateix. Estic liada amb el teu nòvio des de fa 2 setmanes. O sigui, m'acabes de fotre tot aquest rotllo. Tot aquest rotllo de, no, sí, al matí, no sé què, no sé quantos, per dir-me que t'has liat amb el meu nòvio. O sigui, vale, jo estic confusa, però no he fet res encara. Jo no he fet res amb ningú, jo sóc fidel. I tu t'has liat amb el meu nòvio i em vens aquí amb tota aquesta filosofada de... Oh, no, sí, perquè et patir. Oh, sí, ara ves amb l'Aleix, així me'l deixes lliure, no? És que tu també ets super hippie del pal. No, sí, perquè el patir, no sé què, jo filosofia, l'amor lliure, no sé què, no sé quantos, i ara és del pal. No, perquè em lliu el teu nòvio, no sé què. Hòstia puta, tia! I vens aquí, és que... No puc, o sigui, vens aquí amb tot aquest... I tu tan tranquil·la, sense culpabilitat. No puc veure la cara.